Molta gent està preguntant-se què passa a Ucraïna, com és que no es mou res. Tots havíem dit i havíem analitzat que en el moment en què el fang desaparegués, en el moment en què el territori deixés de tindre neu i fang, començaria la contraofensiva ucraïnesa. Ha començat ja? No ho sabem. Clarament no ha començat encara o no ha arribat al valor, a la força que tots esperem que tinguin el moment que es desencadena. I aleshores, quina explicació n'hi ha d'això? Intentaré explicar-ho militarment, si se'm permet dir-ho d'aquesta manera. La contraofensiva ucraïnesa, com sabem, el mapa continua estable allà on el vam deixar a l'hivern. Pràcticament no ha passat res, no s'ha mogut cap territori, no hi ha hagut aquesta batalla brutal a Bakhmut, que precisament ara està canviant i potser és un dels pocs indicis de que la contraofensiva ha començat, però estem parlant de 400 quilòmetres de front. 400 quilòmetres on Ucraïna pot entrar per qualsevol costat i on Rússia ha de defensar-se per qualsevol banda. N'hi ha una ofensiva que semblaria relativament fàcil per, diguem, parar des del nord de Kharkiv parar tota aquesta zona. N'hi ha la gran batalla que està tenint lloc ara mateix a Bakhmut, en la zona del Donbass, que és una batalla més simbòlica que realment important, però que fa un any que Rússia intenta conquistar Bakhmut i encara no ho ha aconseguit fer. N'hi ha el que tots esperem, que és que es talli aquest espai i, per tant, se separe Crimea de la resta de la zona ocupada per Rússia. I n'hi ha, evidentment, la possibilitat d'atacar des de Kherson, sobretot amb la idea de mossegar, de quedar-se una part del nord d'Ucraïna, que és fonamental per al tràfic ferroviari. Podríem dir que n'hi ha quatre possibilitats d'atac, però com és que no se n'està concretant cap massa? N'hi ha una raó, com deia abans, militar, una de sola que cal entendre. L'exèrcit que es defensa, l'exèrcit, en aquest cas rus, que es defensarà de l'atac, té un avantatge competitiu, que és que pot limitar-se a aturar l'atac que li ve de cara. I ha tingut molt de temps per preparar-se. Hem vist per fotografies de satèl·lit que n'hi ha una construcció enorme d'una gran quantitat d'obstacles físics per impedir un atac ràpid que poguessin fer els ucraïnesos. Per tant, ells estan a la defensiva. Evidentment, és una posició còmoda d'entrada, però la més difícil de totes, perquè són ells els que estan esperant un atac i són ells els que ja no han aconseguit els seus objectius i, per tant, estan en una situació còmoda, però la més difícil de totes. Però què passa amb l'exèrcit ucraïnès? Militarment s'ha d'entendre una cosa, que és que només tenen una oportunitat. L'avantatge de qui ataca, en aquest cas l'avantatge de les tropes ucraïneses que podrien intentar netejar tot aquest espai, només és decidir quin dia ataques i decidir per on ataques. No és el mateix, com deia abans, no és el mateix intentar tallar aquest espai d'aquí, que això requereix un tipus d'atac, que intentar invadir un tros de Crimea, que intentar reocupar un tros de Crimea, que intentar atravessar per ací. Per tant, tu pots, l'exèrcit ucraïnès, pot decidir quin dia ataca i per on ataca. Rússia té que estar pendent, en tensió, a 400 quilòmetres de tensió i esperant hores i hores i hores i dies i dies i dies, perquè això pot passar avui, pot passar demà, pot passar la setmana que ve, pot passar l'altra. I aquesta és la clau del que està passant. Que el contraatac ucraïnès està preparat és evident. Estan passant moltes coses. A Bakhmut estan recuperant territori després de molts mesos de perdre. El riu, han travessat el riu per Kherson establint una espècie de cap de ponts. Els últims dies hem vist molts atacs
ucranians sobre el territori ocupat per Rússia, amb drons, amb míssils, etc. Per tant, això està preparat. Està preparada la infraestructura, perquè el problema és que quan entres ha d'entrar darrere teu tota la infraestructura, la benzina, el menjar, l'armament, etc. Si no, te'n tindràs que tornar a eixir. I, pel que sembla, i és l'única explicació, estan jugant el gos i el gat. Aquells russos no sàpiguen quin dia atacaran ni per on, ja que es vagin posant nerviosos i es vagin cansant, cansant i cansant. El càlcul dels ucraïnesos, de tota manera, ha de ser molt afinat, perquè poden retrasar l'atac, que és el que sembla que estan fent. Poden decidir que és millor crear aquest nerviosisme en la part russa, però després han de tindre en compte que vindrà l'hivern. I, per tant, com més tard en atacar, menys temps tindran per fer aquesta operació que tothom té clar que va a passar. És una espècie de xoc d'escacs, de xoc de pòquer, un xoc, diguem, molt psicològic, realment que té un component molt psicològic, i que tots estarem pendents a esperar a veure per on es destapa i quan tarda a destapar-se.